Són dos dels 39 agents cívics que hi ha desplegats a Barcelona. La seva feina consisteix en garantir la convivència ciutadana a les zones de més pressió turística com la Barceloneta, la Sagrada Família i els voltants del Parc Güell. La base, diguem, del treball és evitar que les condicions de la massivitat del turisme tingui incidència negativa sobre la vida dels ciutadans. Els tres verbs que fem servir, diguem, per identificar la seva funció bàsica és informar, advertir i requerir. Van començar a treballar el mes d'abril i a l'estiu s'ha passat dels 25 efectius inicials a la quarantena. Aquesta ampliació ha permès portar a terme una campanya de control dels establiments que obstaculitzen el pas. S'han fet visualitzacions a 257 comerços, dels quals 92 han estat remesos a la Direcció d'Inspeccions i Llicències per iniciar expedients sancionadors, després de rebre diferents avisos dels agents cívics i no corregir l'ús indegut de l'espai públic. I en el cas de la Sagrada Família, tant en tendes de souvenirs com en bars i en restaurants, estem evitant, diguem, que hi hagi aquest posicionament d'elements que impedeixen el pas. També s'han desplegat agents cívics a la Trinitat Vella, a Sant Andreu, per evitar conflictes al barri i aplicar tècniques de mediació.